Volia fer dues preguntes. Una, aprofitant el que ens comentava el regidor Alexandre, el tema d'aquests papers que tenim aquí, aquests flyers, díptics, ens agradaria saber en quins idiomes s'ha imprès. I la segona pregunta és saber si l'equip de govern ha tingut converses amb l'empresa de transport Món. Sabem que han tingut vagues els darrers dies i per veure si s'ha parlat amb ells, per veure d'intentar minimitzar les afectacions amb els veïns de Castelldefels. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Amate. Sí, és coneixedor de tots la preocupació que tenim des d'aquest grup amb el tema del soroll de l'aeroport. Ens agradaria, si és possible, en 2 minuts, és un prec per l'alcaldessa, 2 minuts, si és possible que ens faci un resum de la trobada que crec que va tenir dels 10 anys del conveni amb l'aeroport. Sí, en relació a la pregunta d'en Lluís Soler, el company, sí, hi ha 5, s'han fet 5 díptics i a vosaltres us n'han donat 10, però per concloure, s'han fet en castellà i en català. Els 2 idiomes, totalment, faltaria més. López. Sí. Referente a la vaga de los autobuses MON, bueno, es algo que a mí también me preocupaba y así lo comenté con los técnicos de referencia. Nosotros hacemos pues la petición de que se minimice los efectos de la huelga, pero poco podemos hacer porque siempre, por lo que me han informado en estas fechas, siempre ocurre por la negociación de los convenios de los trabajadores. Así que solo nos queda manifestar nuestro desacuerdo, pero poco más podemos hacer. I passo a la senyora Miranda el tema de l'aeroport, ja que es porta des de l'àrea de presidència i ella coneix de primera mà els temes. Si fa falta afegeix algun tema, però estic segura que ella us contestarà bé tots els temes que vam apostar amb la firma d'aquest manifest. Sí. En referència a la signatura del manifest que es va fer dimecres de la setmana passada, tal com també explicava la senyora Motos, fent referència a un aniversari, que era el 10è aniversari, amb el que es va establir la configuració de pistes actuals, que tots coneixem amb els darrers anys, vam aprofitar aquesta efemèride per reunir-nos pràcticament tots els municipis afectats, concretament estava Sitges, Begues, Castelldefels, Viladecans, Gavà, Sant Boi, i en aquest sentit sí que faltava un, que era el Prat, però el que es va acordar una sèrie de temes o una sèrie de propostes de futur de cara a establir uns punts mínims d'acord de tot el territori per treballar conjuntament amb l'aeroport. Els punts molt per sobre que es van aprovar o que contenien aquell manifest era el poder plantejar estudis per als escenaris futurs. A ningú no se li escapa que dia a dia, any a any, l'aeroport està creixent, les operacions que fa també aquest aeroport el mateix estan creixent i ens volem avançar per continuar treballant també amb diferents estudis que garantitzin aquest desenvolupament de l'aeroport, però per una altra banda també tinguin en compte el que és la protecció del territori i el que és la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Per una altra banda hi havia també un altre paquet important que era el parlar amb AENA també per començar a negociar diferents compensacions econòmiques de cara al territori. En aquest sentit, hi va haver-hi una referència molt clara i és que el que és AENA, l'ENS, a les empreses que operen a l'aeroport, els hi cobra una sèrie de tasses també per tot el que fa referència amb el soroll. Llavors entenem que una línia de cara a futur per poder treballar és el consensuar aquest tipus de compensacions i que tots som conscients que tenim l'aeroport, que hem de conviure també amb ells, que ens aporta una sèrie de beneficis, que també tenim una sèrie de perjudicis i en aquest sentit volem també de cara a futur poder compensar tot això de cara al territori i de cara als seus ciutadans. I, per últim, també hi havia un apartat important que és la presència i la col·laboració del territori, de tots els municipis,
en els diferents àmbits d'actuació de cara o en línia més estratègica que està treballant l'aeroport. L'aeroport en aquest moment s'està treballant en un pla estratègic d'aviació de Catalunya que és a llarg termini, concretament es parla del 2030, i una de les peticions importants també és el poder col·laborar directament a l'aeroport per ser partíceps també d'aquest desenvolupament de cara a futur que de ben segur també tindrà el nostre aeroport.